La Diputació de València s'ha compromès a ajudar al nostre Ajuntament en la reforma de l'antic consultori mèdic. El president de la Diputació, Alfonso Rus, va mostrar el seu recolzament a aquest projecte durant l'entrevista que va mantenir el passat dimecres amb el nostre alcalde, Avelino Mascarell. En la reunió també va estar present la regidora d'Educació, Amparo Barrios. D'esta manera, l'Ajuntament troba financiació per a la reforma integral de l'antic consultori mèdic, amb la finalitat de que les associacions i col·lectius de Xeraco disposen d'espais en les millors condicions possibles. Estem molt satisfets i molt agraïts a la Diputació i al nostre president per haver-se compromès a ajudar-nos en la financiació d'aquest ambiciós projecte. Un projecte que col·laborarà en les entitats i associacions municipals per tal de que puguem portar avant els seus programes. Cal recordar que l'antic consultori mèdic, ubicat en l'Avinguda Comunitat Valenciana, es va construir fa més de 30 anys i actualment no és accessible. La finalitat de les obres és adequar un antic edifici i dotar-lo d'aules per a totes les associacions municipals. És un projecte que portem en el nostre programa electoral i donat que la situació ho requereix i que hem trobat la financiació per a fer-ho, farem una aula per a cada una de les associacions esportives i culturals del poble de Xeraco.